starting with the Barcelona Dragons. Try to set up now and goes back the other way. Touchdown, Barcelona. Wilman again, who's got a big hole ahead of him, and he's in. Touchdown, Barcelona. The extra point tacked on by Angoy. Jack McNeil and the Barcelona Dragons are champions of the World League. Dragons attack. Bona nit, benvinguts a Dragons Bros. Avui van a passar algunes cosetes. Benvinguts a Dragons Bros. Bueno, com podeu veure, estem així acompanyats per el segon programa de Dragons Bros. Estem amb els Xermas Bruniani. Tenim públic per primera volta al plató. El públic pot aplaudir. Un aplaudiment. Bueno, com veieu, el Jordi està fent un tatuatge. És una cosa que volíem fer en directe i és una cosa que segurament ja s'ha fet, però nosaltres no l'havíem fet. I... No s'ha fet mai? És la primera volta que se fa. És el primer tatuatge que fa Jordi. Bueno, per al pròxim Dragons Bros. Sí. Bueno, todos tenen una ratlla aquí. ¿Eh? Dos. Bueno, com podeu veure, el programa d'avui serà un poquet diferent al que estem acostumats, sobretot perquè estem aquí en directe, estem in situ amb ells, no és algo virtual. Vaig a parar de moure'm perquè no sé què pot passar, no? I anem a fer una entrevista mentre es fa el tatuatge. Anem a... Primer, Marc, anirà preguntant-li a Chessy, així deixem un poc lliure a Jordi i després li preguntarem a Jordi. Correcte. Comencem per Chessy. Jo li passo el micro. Comencem ja? Sí. Vale, no, és que no m'havies dit bona nit. Ah, bona nit. Ah, vale. Bona nit a tothom. És que està nerviós, crec que està nerviós. Estic entendent. Està nerviós. Està bé, està bé, està bé. Està bé. Jo li passo el micro. Bueno, presente al meu bro de Dragons Bros. L'altre és Marc. I avui també estem amb els Dragons Bros originals, que són els Bruniani. Correcte. Jo li passo el micro a Chessy. Perfecte. I si tu li pots fer preguntes, ja saps. Que no tingui res que veure amb el futbol americà. Intentarem. I no li preguntes si va retirar-se. No. No, això després. Bueno, en primer lloc, donar les gràcies al Manu, a l'Edu, que són els jefes del pis, que ens han doncs, obert les portes del seu pis. Res, Chessy, bueno, mentre aquests fan la seva feina. També tenim aquí el control tècnic al Guillem. Guillem, ens faràs potser també de... Bona nit a tothom. Bona nit. No sé si em veig, però... En faràs de... Una petita cosa preparada. Ulls al xat. També, sí. I després fem la petita secció. Perfecte. Perfecte. Sí. Sí. Bueno. Val, bueno. Traieu clip, sisplau. Bé, Chessy, a veure, aquí hem vingut a parlar de no de futbol, és a dir, de les vostres vides. Difícil, però... Intentem anar una mica als orígens. No sé si ens ho heu explicat alguna vegada amb alguna entrevista, però com va ser el primer contacte amb el futbol? Sí que no hem de parlar de futbol, però és obligat. No és que vam tenir un contacte, sinó que vam néixer i a casa teníem. Mira, mon pare ja jugava quan vam néixer i ja està. Perfecte. Hòstia, no hi veig una merda, eh? No hi veig una merda. Vinga. Bé, bé, a veure què diu la gent per aquí. Que no es dorm. Bé, bueno, ells sí que han de dormir, han de descansar perquè demà tenen partit, bàsicament. Doncs a veure, els orígens. Ton pare ja jugava. Sí, vam néixer i mon pare ja jugava. I als 4 anys, que jo personalment i mon germà amb 5 anys, podíem començar a jugar en l'equip on estava mon pare, que era pioners, i ja d'ahir, doncs, fins ara. És a dir, vau començar... El vostre primer contacte va ser a la base de pioners. Sí, sí, fent flag football.
I llavors, a partir de llavors, hi ha categories fins que... Sí, categories de flag, sub-13, sub-15, cadet... És a dir, porteu ja pràcticament tota la puta vida... Sí, bueno, sí, pràcticament tota la vida. Menys els 3 anys, la resta són tot futbol. Sí. Uh-huh. I com era l'ambient a casa? És a dir, el fet de que vosaltres us interessessiu pel futbol americà és perquè el consumíeu a casa, miràveu la NFL... O és perquè ja anàveu, doncs, als partits de... Sí, bueno, vam començar per anar a veure mon pare i d'allà vaig anar a veure Dragons, també, els Dragons antics, l'Olímpic. Sí, i bueno, mon pare, el seu entrenador, també, vull dir que no ens tenia sempre amb el futbol a la boca o el futbol al cap. Llavors... Llavors, clar, no sé si ho sap tothom, però... Sou àrbits de catalana. Sí. Com és això d'arbitrar amb el germà gran, amb el pare? Mola, és divertit. A part que et paguen bé, és divertit. I a part et paguen bé, això sona interessant. Sí, sí, no paguen malament. Si algú vol arbitrar, que s'animi, que paguen bastant bé. Necessitem àrbits, eh? I... La caritat, sí. El ser futbol no considero com un treball, saps? És el meu ambient. No deixo d'estar al meu ambient i és una cosa que m'agrada. No pateixo arbitrant, la veritat. I la gent em respecta bastant. Llavors, mai... És interessant perquè veus arbitrar fins a sènior. Llavors, veus nens que tenen molta projecció, veus gent que potser no havia vist mai que ha començat a jugar fa un any o dos i tenen talent, no? I és divertit, mola veure els nens que van avançant en el futbol, qui apareix, qui no, qui potser ho deixa a los 16 o qui no. És divertit, la veritat. Perquè, clar, equips de sota les pedres, no? Entenc? Llavors, sí. Clar... Us agrada també, perquè també sé que heu jugat molt a flag, encara aneu fent alguns partidets, tu has jugat, Jordi, també a flag aquesta temporada. Què és el que trobeu més diferent o especial? Sí que és veritat que el flag és la base de comunicar per començar a aprendre i aprendre el que és l'esport, però jo personalment vaig jugar l'any passat aquest torneig que va fer Dragons, el bar, el que munta Salou, internacional aquest. Mm-hmm. Vam jugar amb Dragons i sí que t'adones compte que és un esport totalment diferent. No... Té coses de futbol americà, però està estructurat d'una manera diferent. O sigui, tu executes d'una manera diferent, pots jugar de manera diferent, llences de manera diferent, et mous d'una manera diferent. No és futbol americà real, és un altre esport. Mm-hmm. Ens diu Milancito que Jordi no pita gaire bé, però que el Chessy sí. Ese Milancito, gràcies, bro. Això és perquè em faig de l'espata. Sí. A veure... Te vas a pillar, cabrón. Demà l'agafes per banda a la Power Party i li fots canya. No sé si ja podríem passar a les dues preguntes típiques de... No, això és broncano. Bueno, tema... No sé si és... No sé si és molt aviat per fer una mica de balanç de la temporada, però fins ara, com esteu? Com està l'equip? Els ànims, sobretot? Perquè sé que, bueno, entenem nosaltres, sobretot, que estem cada setmana seguint-vos o comentant la vostra actualitat. Sabem que no és fàcil, òbviament, i inclús hi ha gent, doncs, que ens posa nosaltres canya perquè no posem massa canya. Llavors, com està el vestuari? A veure. Parla tu, jo estava... Voltes fugar-te? Jo vaig a contestar una cosa. I és, per a la gent que diu que no li claven canya, nosaltres som aficionats de Dragons i el primer que hem de fer és estar sempre a costat de Dragons. Quan acaba la temporada ja tindrem temps de veure qui ha jugat millor, qui ha jugat pitjor, quines coses canviaríem i el que necessitem, però nosaltres no anem a clavar canya per clavar canya i menys criticar en xarxes i després en públic dir el contrari. Els nostres jugadors són els nostres jugadors i estarem amb ells. Hem de donar gràcies, ara que estem en directe i podem veure el xat, AML 1979 s'ha subscrit durant 10 mesos ja.
Joder, aplaudiment aquí al públic, joder. Sí. Ja sabem qui pague tatuatge. Jordi, sí. Bueno, Jordi, la pregunta del mar. Com estan els ànims de l'equip? A veure, és una situació complicada, la veritat. Perquè a ningú equip comença la temporada pensant que anirà 2-7 o 2, és que ja no sé ni quan anem. I la veritat que és dur, però cada setmana tenim que tornar i tornar a fer-ho. Llavors tens marge d'estar malament un dia i el següent pues, estàs pensant ja en que tens que jugar contra un altre equip. Llavors, intentar portar-ho la millor manera possible, intentar al final divertir-te, perquè ho fem això per divertir-nos. Si fóram ricos, pues te diria, pues lo hacemos por dinero, que també, però no, perquè no cobrem com per fer-ho per diners. I al final divertir-nos. I si no et diverteixes, es fa molt pesat i acabes odiant un esport que potser és el millor, per mi és el millor esport del món, i que perdis la il·lusió de l'esport per només estar perdent, pues és una mica puta. No trobo a faltar un poquet, i en esta jo crec que acabem amb el que té que veure en futbol americà, però sí que m'ho he de comptar, quan jo veig la NFL o veig l'afició de NFL, ja no sols la dels Estats Units, sinó també la d'Espanya. Pots tindre una temporada dolenta, però mira, estàs esperançat que la pròxima veurem i comences la temporada esperançat, i no n'hi ha aquesta toxicitat que a lo millor sí que estem veient aquest any a Dragons, que és com, no va haver la cosa, és tot tòxic, és tot un problema, afició, equip, tot. Al final, aquestes coses passen sempre. Quan un equip perd, sempre la gent comença a mirar les coses dolentes, no les bones. I al final és que és normal. Tampoc podem culpar la gent de que no estiguin empadades perquè busquin resultats. A veure, tots busquem al final guanyar, busquem competir, busquem moltes coses, però els altres equips també s'equipen. Nosaltres, si no donem el 100% tots, al final pecarem d'alguna cagada, una errada de concentració, una errada de tal, i ens fa perdre partits, és el que hi ha. Yeah. No podem tampoc aquí morir-nos per perdre partits. Sí que fa mal, perquè jo sóc un competidor nat, però com la Lliga és tan... Com ha dit ell, estem jugant cada setmana, no tenim temps tampoc d'amargar-nos per haver perdut un partit. Lògicament t'amargues perquè perds i no t'agrada i no dorms la nit i tal, però el dia següent és que pensar ja en el següent, no pots encasellar-te en aquell partit que has perdut i plorar. Saps? Llavors, el que hi ha. Ja. Bueno, deixem de banda el tema esportiu. Dòria? Sí? Vinga. Sí, sí. El que diguis tu, jefe. Vale. Doncs, a veure... A veure, han fet una mica el tema del tatuatge, a part perquè ens el volíem fer, però aprofitant que tenim el Jordi, ja fèiem aquest tipus d'entrevista, encaixàvem amb el que volíem fer. Xessi, tu parla'ns una mica de fora del camp, fora del món de Dragons. Actualment estàs en un gimnàs? Jo treballo en un gimnàs. Els caps de setmana em dedico a arbitrar durant l'hivern, i aquest any vaig decidir... aquest any, quan acabi la temporada amb Dragons, jugar flac amb Scorpions, ja que està el Ferron, que és un bon amic nostre, i ja porta temps dient-me de jugar amb ells i tal, i com un germà va estar amb ells i va estar a gust, i he vist que ja tenen bon rotllo i tal, i jo que sóc competidor, veig que tenien equipet, però no acabàvem de guanyar, espero que anant jo pues, ja guanyem el que toqui a guanyar. Perquè no et volies arriscar a jugar amb algun equip de tackle? O... Bueno, és que, clar, fa dos anys estaves a Rebels. Sí, però vaig anar d'entrenador. Què passa? Que jo sentia que podia ensenyar més a la gent dintre del camp que fora. Jo podia implementar el meu playbook, podia implementar el meu scout, el que fos, però jo em sentia més còmode des de dintre, anant aquí, saps? I yeah. Jo em quedava tranquil. I a part jugava de safety i no estava molt involucrat el que era el joc. Sí que és veritat que, bueno, si t'has que pagar el joc quan t'hi pegues, però... Costa, eh? Sí. Costa. Però sí. La primera vegada costa. Sí que és veritat que jugant tackle fora d'un nivell que no és el teu, t'adaptes per malament. T'adaptes al nivell en el que estàs jugant. Com a persona, com a jugador i com a humà, t'adaptes el que hi ha, saps? I no em va acabar d'agradar el sentir-me que estava anant cap enrere. Yeah. Sí que és veritat que jo em sentia que podia portar molt a l'equip,
però a nivell personal no, no guanyava res. Ja. I ara jugar a FLAC per tu serà com una mica de... Bueno, passar-t'ho bé, no? Sí, a veure, passar-t'ho bé sempre, perquè és futbol i tal. Mm. Però jo sóc competitiu a mort. Jo no puc anar a un lloc i pensar en què puc perdre. No, no m'entra el cap. Ni a l'ajedret, ni al parxís, ni a res d'això. Jo guanyo sempre. És a dir... Una pregunta que ja anem de futbol, no? Bueno, són de la seva vida fora de Dragons, que ja és algo, no? La nostra vida és 90% futbol, o sigui... I a part volen fer el flag futbol olímpic. Sí, correcte. I jo vull anar de Cubi a les Olimpiades. De Cubi? No series el primer brugniani que va a les Olimpiades de Montfort? El micro. No series el primer brugniani que va a les Olimpiades d'alguna forma, perquè d'això ja ho comentarem un poquet per damunt en l'última entrevista, però jo crec que és un tema molt interessant. Sí, bueno, seríem la segona generació de brugniani, ja que mon pare va tenir la sort de fer dos jocs d'hivern amb bobsled. I no sé si va acabar d'anar... Sé que va ser nacional amb Gran Bretanya, sent júnior, però era atletisme, no era... Perquè el vostre pare és d'origen anglès. Sí. Bueno, d'origen italià. Origen italià? D'origen italià, la meva família, el meu pare, uh-huh. Però ell va néixer a Londres. Vale. Va anar a Londres per la guerra i ell va néixer a Londres, la meva tieta va néixer a Londres i ja la generació del meu pare va néixer a Londres. I tot. Uh-huh. Molt bé. Així que vols provar de Cubi? No, no he provat. Jo sé que puc jugar. Ah, bueno, ja. No. No, però... però... Que quedi clara que Scorpion guanyarà la Lliga. Això ho estic deixant aquí davant la càmera. Scorpion guanyarà la Lliga FLAC. El tema de la Divisió Honor, no sé que és catalana, però també vull guanyar la Nacional. Jo t'ho preguntava, bàsicament... quin va ser el pensament de dir vull estar a la posició de quarterback? No, evidentment que pots jugar del que et surti dels ous perquè estàs més capacitat. La cosa és que sempre nosaltres hem jugat de tot. Llavors hem jugat de cubi, com de receptor, com de running back. Llavors, pues, i sap jugar. I llavors, sap jugar de cubi, té un braç, pues, que juegue de cubi. Jo me lo gozo. Jo no te la faré, o sigui que... El de receptor. Sí, i també tenim una altra petita sorpresa, però no sé si la podem dir. La podem dir, Jordi? No. El públic diuen que no, eh? Hòstia. És el flac. És el mic. La parla bé, home. Què, pues... què? M'han dit alguna cosa? No, t'han dit res, que t'han posat el mic a la boca. Oi, perdona, Xavi. No estic acostumat a tenir micros tan a prop. Però és oficial, sí, no? Suposo, no? Okay. Home, ella ha dit que sí. Vale, doncs ja si ho diem, no? Vale. Bueno, i una altra incorporació per a Scorpions serà Torre de Dia. Joder, llavors, joder, Scorpions. Llavors estem un equipet per poder guanyar la Nacional. On entrena Scorpions? Vigues i Riells. Vigues i Riells. Ah. Vale. Apuntem-ho. Em sembla que sí. Una en carrossa. Sí. Bé, bé. Això doncs és oficial, eh? Exclusiva. Exclusiva. Que tot el xat ja... Bueno, segur que treu fum. Anirem a veure FLAC la temporada vinent. Ja puede venir. Sí. Bueno, és una bona manera també de... També. Aquí hi ha un paio d'Escorpions. Ah, sí? Ah, vale, per aquí... Bé, mira, hòstia. I el Manu perquè no vol venir. Sinó, el Manu. Bé. Doncs, què, com va, Dòria? Com va? Va mal, Dòria? No. O sigui, ara... Bueno, li tremola el cul. No, però perquè sí que hi ha una postura un poc rara, però a veure... No. Dintre el que cap... Fa el mal que té que fer un tatuatge. És un mal aguantar-la. Per tot el món que vulgui tatuatge, no fa tant de mal. No. Duele? No. És soportable. Si no, no portaria la gent. Quan t'emociones en la dona i te pessigues pesons, pues és una cosa perduda. Ja l'has de deixar portar per l'emoció, al moment.
Va. Si no te dices dur, la mitad de las cosas de la vida te les perds. Fem proves de son directe, tu, perquè si no... bueno, se sent fluix, diuen. Oh, sorry. Ara potser sí, no? Comprarem els micros als xinos de Reus. Valen 20 putos euros, els micros aquests. És que el Pipet ha comprat els micros perquè fa karaoke els diumenges i, pues ha utilitzat el mateix que del karaoke. Me sentia un beat, aquí tenen un beat. Sí, quan portem de programa d'això? No, jo més que res per 23. Oh, 23? Hòstia. Mike John. A veure, que ens vagi dient la gent, a veure si s'escolta bé. Tinc que dir que el número 23 real sóc jo. Abans de que portar-lo, portava jo. Jo, si vos interessa, la meva senyora també porta el 23. Jordi no és l'únic. Per error. No, per error és el 22. Ah, vale. Sí. Ja ho vam explicar, ja ho vam explicar. Jo vaig veure la samarreta, jo quan feien les samarretes aquestes falses, jo vaig demanar una amb Doria i el 13, perquè jo jugava a futbol amb el 13 i tal, la meva senyora va demanar Laura amb el 23 i jo vaig dir, i Montón en el 22. I ningú em va dir, no, que Montón porta el 21 i tinc una samarreta de Montón en el 22. Quan Montón lleva el 22. Tiene delito que siguis de València, cabrón, i diguis el 22 de Toni Montón. Tiene delito, eh? És una edició limitada, no n'hi ha més. Solo n'hi ha una. La idea era que donar-vos que la firmareu i tindre una samarreta de Montón en el 22 firmar per tots els jugadors, però igual aquest any la meitat dels jugadors... La mitad de jugadors no me la firmaven perquè esteu ahí com de mal rotllo uns en altres, entonces... He passat un poc. Tu vens a demanar-nos firmes, te la donarem sense problemes. Saps? Bé, falsa, però... La guia molt guapa, la guia queda molt guapa. Ah, sí, que us la guia que firmareu tots va quedar molt guapa. La portada, el millor, no? Suposo. La portada increïble. Ara que arriba setembre, intentarem fer algunes còpies de la guia per a regalar-vos als jugadors. Sí, perquè el fet de que vam fer l'any passat, us en recordeu que us vam donar guies perquè firmés tot l'equip, que la sortejaria al cap d'un any i hem entregat la guia. A veure, fem el sorteig quan tocava. Quina puta merda de podcast. Però li va tocar a Xavi, no? Al final, sí. Xavi és de casa i va esperar al primer partit a Terrassa. Tongo. No, però Xavi, no Xavi Sánchez. Una tercera de Xavi. No. Molt bé. Bueno, mira, ja està. Ha sigut ràpid, ha sigut ràpid. Primer fet. Clar, però hem de tenir en compte que demanàvem per fer el sorteig que subscrivís la gent. Clar, tampoc se subscriu aquí 5.000 persones. Heu de fer enquestes amb preguntes trampa aquí, així, que la gent, si no les ha vist, si no els programes no sabran. Però si el nostre problema no és que ens vegin, que la gent es veu, té les visualitzacions. Es veu i ens escolta. Estem en torno a les 1.000 persones que ens veuen i entre que es veuen i ens escolten entre totes les plataformes. Que és una xifra que està molt bé, però que després n'hi ha poques persones subscrites. I en el poc que costa, perquè tu en el teu Prime te subscrius i ja està. Ara crec que ja ha caducat. El què? Me pregunto si està subscrit o no. Una vegada sí que ho vas fer. S'ha d'anar actualitzant, és la merda. És la merda de Twitch. Sí. En 2020. No devia Dragons a 2020. Sí. Bueno, doncs pues això, subscriviu-vos, que sí, tant en tant toque regal. Ja? Sí? El operador de càmera. És que ha vingut Ibai Llanos a deixar-nos la seva història. I... Se veu? Paga un tire, paga... És el logotip de Viladrau. Espera, que és una mica... Sí. És una mica... Vale. És una muntanya. És una muntanya. Ah, vale. Ara, claro, és que jo veig amb retard. O sea, però a part del retard que jo veig normalment, ara veig amb retard el que està passant i parec un puto subnormal. Ahí. Bueno, pues una muntanya. Una muntanya perquè m'agraden les muntanyes i aquesta temporada s'està fent com una muntanya.
Que cabrón. Que agressiu, tio. Me cago en Déu. Hòstia. Devia haver dibuixat un penis. Bueno, hem de dir també que hem estat a l'entrenament i la petició popular de, del 90% de la plantilla era, era que Jordi... Un penis. Serà... Que ser un penis. Perquè no podem dir polla en Twitch, no? Vale, vale. O girar una mica la càmera. Això pot ser fatal, eh? Sí? Ojo, sutil. Que sutil. Se ve, o sea, ve o què? Bueno, jo ja estic, li toca... Bueno. Tens que fer la Gómez. Vale, ja li toca... Què faràs, em faré una flama. Oh, la flama. Es que he reservat amb la meva dona. Everyday feel the fire. Me tape, no? No, ni això. No, feel the fuego. Sí, vale, vale. Bueno, pues ya, yo ya estic. Li... Claro, hostia, es que no vull molestar a l'home que està tatuant. Així se me veu? Bueno, pues, es que estimo el moreno. Porque es que es fosc. Porque has anat a la muntanya. He anat a la muntanya. Bueno, anem a continuar. Una pregunta. Com s'ha corregut el nom de Dragons a sac o el que sigui? Perquè l'equip es diu Dragons. I el sac quan té futbol. No, perquè el xoc de paraules que van utilitzar... Te hauria contestaré, però jo... Sí. Perquè jo no ho vaig fer, però és a sac, de a saco en català, a sac. El xoc de paraules que ells van utilitzar. Correcte. Ells. Sí. Mira'm el chat, mira'm el chat, Dòria. Què diu el chat? No sé, no hi equipo jo. La meva sub a l'últim de la temporada a casa, si estimo... Vale, bueno, no vaig a fer ningú acudit perquè està molt calenta la setmana. Moltes gràcies, Adri. És Adri. És Adri, és Adri. Claro, entonces, no està... Està calenta perquè porta el pijama, tio. El pijama, això. Claro, després l'home li ix el vapor ahí del pijama. Podríem... Sí, aquest és ell. Ja podies haver vingut. Adri estava convidat a vindre, perquè li ho he dit jo. Sí, és veritat, tio. És que tu sempre dius, va, que el proper partit o... No, sortejarem... Sortejarem una botella de Casalla i encerti el resultat del partit. Clar, vam perdre, no va haver guanyador. De tot el món, de tot... Això és germano. No res de toxicitat d'esta que n'hi ha. No, toxicitat no. Vingueren aquests podcasts allà a veure els Casalla. De veritat, vingueren. Sí, que sí. Vingué de Besa, vingué... Tots. No me'n recordo. És igual, si els has de dir tots, com sempre. Bueno, vingueren tots, vingueren tots. És que venen com 25, saps? Claro, claro. Vingueren tots allà, vingueren Casalla, va ser superdivertit, tio. Això és el menor. No havia esmorzat aquell dia, me va fotre una hòstia a la panxa. Vaya, no sé realment què és. Quan acabi la temporada... Quan acabi la temporada... Bueno, visto lo visto, igual... Es que estaba guardándomeles durante el tatuatge y ahora que acabas el tatuatge... Qué cabrón, para que no li facin la polla, ¿sabes? Sí. A veure, la Casalla, ho hem explicat en directe moltes vegades, és un anís sec. L'anís que és de la campaneta que n'hi havia de Vendor, sí. Això és una puta merda perquè té molt de dolçor. La Casalla és més digestiu, és més sec i està molt bo. En el poble de Toni Montón, per exemple, ho veuen amb llima, amb llimona, que digueu vosaltres. El poble de Toni Montón veuen qualsevol cosa. Sí. Bueno, al poble de Toni Montón n'hi ha un acudit que... Bueno, un acudit no. La gent, quan veu algú del seu poble, sempre li diu en sueca no venien que maricons i boxeadors i tu no te pinta boxeador. Perdó, però aquestes paraules no se poden dir. La Casalla, la paella, no té paraula de res. No tinc paraula, no tinc temps. No tinc temps. O sea, aquesta liada d'avui, pues jo ara, quan acabi aquí, me'n tinc dues hores cap a València. Una què? És una cara? Ah, claro, sí, tenim... Claro, és que com no esteu subscrits... Sí, teníem... la cara del Connor sí que surt. I llavors crec que surt amb el Montón. Ells... El gif de Calla en Boques. Aquest gif, tio, ho arribes a saber i no faig res, així t'ho dic. Perquè soc carn de meme, tio. Claro, aquestes coses... Aquestes coses se te tornen en contra. Però bueno, l'esport és d'aixina. No ho esperava, tampoc. Ni les burgues... Per ahir han dit que ni les burgues del Pipeta.
Mira, però encara i així segueixo pensant de que no som l'equip que la gent pensa que som. O sigui, no, el resultat que tenim no reflecta realment l'equip que som. No, però suposo que no. El que passa que aquesta temporada no està sortint res i quan no surt res no surt res. Al final són moltes coses que es xunden i no té que veure. I tampoc crec que la sensació siga que ningú vos odie. Sí que és veritat que la temporada passada que funcionen les coses van a haver molt de bailetito, moltes coses. Al final a la gent li toca els collons i aquest any te la tornen i ja està. I l'any que ve igual eres tu el que està millor i la tornes tu. L'altre dia, no sé, gràcies a Jordi. Jordi li pega una empenta no sé qui i aquell es burla d'ell per darrere i tal. Pues a lo mejor la temporada que es al revés. Es Jordi el que li fa una intercepció i es burla d'ell. És que aquest esport és així. Totalment. El problema és quan no entens que és així, que és el que passa en el soccer. Que la gent pensa que tots els anys va guanyar, que la gent pensa que tots els anys van a ser els millors, menys si eres de l'Espanyol, que ja saps que no. I... Perico que vuela o perico a la cazuela. Algun perico a la sala? Silenci. Bueno, pues ya volado. Claro, que es el nostre primer... Hòstia, que gran, eh? Sí, home. Cuerpito lleno de tatuajes. Es que... I love tattoos. Sí, sí, sí. Tinta en el cuerpo. Es que, madre, es como, yo qué sé. O sea, recordeu Jackass, el enanito, cuando se tatuaba. Por el mismo que sé. Sí, sembla la llama de Tinder, cabrón. Se està mal fet. La llama de Grindr. Tinder lover, tío. Hola, tío. Bueno, anem a continuar. Jordi, a tu ja te podes preguntar també. Ara ja d'igual no estàs tatuant a mi. Sobretot, bueno, com comences el tatuatge? Com, perquè hem acabat amb un jugador de Dragons que s'està tatuant, però ja sabem un poc per què és jugador de Dragons ara, per què tatua. Doncs sí que és veritat que jo, per exemple, me n'anava, bueno, fitxava per equips alemanys, vaig començar a fitxar per equips alemanys i anar a Finlàndia i tot això, i quan tornava, pues, tenia que fer diners d'alguna altra manera. Sí que vaig fer algun treball de el mozo almacén, d'estes així, con el jefe gilipollas i l'altre subnormal, i era algo que m'agobiava a mi, saps? Era com, jo estic acostumbrat a que tots treballem amb equip i anava a aquells llocs que se suposava que eres, treballes amb més gent i tot el món metia mierda de tot el món. I jo no estava acostumbrat a això, no? Era com, si estem tots en el mateix lloc, ens tenim que portar bé i treballem tots junts a la mateixa, no és ben fàcil, no? I una de les últimes vegades que vaig tornar allà d'Alemanya, vaig dir... Foto, eh? Vaig dir, bueno, ja el meu pare als 18 em va dir, per què no tatues i tal? I vaig dir, no, que com vull tatuar? Si se la ligo, què hago? Si se la ligo, què hago? I vaig deixar passant, ja vaig anar a Alemanya i tal, i quan vaig tornar vaig dir, vull fer alguna cosa que pugui complementar el futbol també i que tingui temps per fer les dues, perquè òbviament el futbol, ja com he dit abans, tota la meva vida, i deixar-ho així, com fa molta gent, pues, a mi em cuesta. No? I m'estava tatuant a casa un amic i tal, i li vaig dir, deixa'm fer-te alguna cosa, no? Tinc curiositat per fer-te alguna cosa, perquè sempre és algo que he volgut fer i no ho he provat per miedo a cagar-la. I res, em va deixar tatuar-lo, li vaig dir, m'ha encantat l'experiència, i també vaig veure que era algú semblant al futbol, perquè al futbol has d'entrenar per ser millor i has de ser constant, has d'entrenar, sí o sí. I a base de repetició, pues acabes sent més bo, més millor, o el que sigui. I amb el tatuatge és el mateix. Si comences amb un nivell, bueno, si veus el braç del meu germà, flipa, i comences amb un nivell i a poc vas practicant tècniques, vas aprenent. És una cosa que no deixes d'aprendre i sempre hi ha coses noves, hi ha pells diferents, hi ha moltes coses. I li tens que aplicar el mateix temps com si li apliquessis al futbol. I jo, qual dia que deixi el futbol, vull algo que substitueixi una mica aquella sensació del futbol. Quan vas a tatuar algú, tu no saps què farà aquella pell o què li passarà a la persona que li tatues, si es queixarà, si no... Ell ja t'he dit que sí. Però, saps, és com, té una disciplina, té una mica de nervis, no nervis, perquè no podria dir així, però té
una mica d'adrenalina quan vas a tatuar algú, perquè al final estàs fent alguna cosa que et portarà tota la vida, no? I llavors aquesta similitud és una cosa que em va enganxar molt, i el dia que deixo el futbol pues, he trobat algo que puc dedicar-li el mateix temps que jo li dedicava al futbol a tatuar, pràcticament. A tot això també s'ha de dir que teníem a part dibuixar, saps? Que no és que un dia se levanta inspirat i ho va tatuar, no. És perquè dibuixava bastant sovint, té la llibreta plena de dibuixos i això, vulguis o no, pues, et dona facilitat a l'hora de tatuar. Jo, per exemple, jo amb un llapis a la mà soc fatal. Llavors, jo treballo així, pues, no els toco. Jo soc més treball de físics, que són treballs que a mi m'omplen més que no agafar un llapis i pintar alguna cosa. No sé si ho has dit abans, de on poden tatuar-se si volen. Tu. Ho has dit abans? No, ho he dit. A mi, bueno, jo a la temporada, bueno, estic aquí i sí que ho deixo una mica més apartadet, però quan no estic a temporada estic a Sant Vicenç dels Horts, a un estudi que es diu Patch Factory, que, bueno, el meu jefe és un... Bueno, és el que m'ha fet el Bugs Bunny, no sé si tot el món el va veure. Sí, sí. El Bugs Bunny, doncs pues, ell és el meu jefe. I estic allà i durant la pretemporada i mentre no sigui temporada, que no estigui ja amb Dragons, que òbviament em treu molt de temps, doncs estic allà i qualsevol cosa, que algú m'escrigui i sempre puc quadrar per una data o el que sigui i qualsevol dubte o... Ja sabeu, no fa falta que tingueu un podcast per a tatuar-se en directe. Podeu anar allà a l'estudi Van Wigau. I tu, Chessy, abans hem començat a parlar del que te dedicaves, però hem començat a parlar de futbol i no ens has dit un poc a què te dediques i per què t'agrada i què t'agrada, que suposa que perquè està relacionat. A veure, jo treballo en un gimnàs. Sí, és veritat que és un treball que m'agrada i tal, però va caure'm de casualitat. Jo abans de treballar al gimnàs treballava de nit en un... Bueno, a UPS, a UPS. Treballava al magatzem. UPS, el de repartidors. Sí, sí. I treballava de nit. Què passa? Que no em donava la vida per poder compaginar-me el futbol amb el... O sigui, podia compaginar-m'ho, però estava dormint 3 hores al dia. Fins que va haver un punt en què vaig tenir que anar a Dragons, anava a Barcelona a treballar, anava fins a Tarragona. A veure, vivia a Tarragona, llavors el fet d'estar venint a Barcelona, dormir poques hores, entrenar i tal, m'estava literalment matant una miqueta. Fins que un dia mon pare em va sentar sobre la taula i em va dir o deixes el treball o deixes el futbol, tens que fer alguna cosa 100% perquè si no ninguna de totes sortirà bé. I a part, tenia que conduir com a les 5 del... Bueno, després sí, d'haver treballat tota la nit de Barcelona fins a casa i per cal. Sí, que pot passar algo feo. El tema era que me n'anava a la 1 del matí, arribava a les 10:30 del matí a casa, tenia que dormir un parell d'hores, anava al gimnàs, després anava a entrenar, fins a acabar el dia un altre cop, dormir un parell d'hores més, sopar, dutxar-me, anar a treballar, era una liada. Així he estat 3 mesos. Fins que un dia mon pare em va sentar i em va dir... deixes una a les dues o si no, algun dia petes. Sí, és que... Bueno, tio, i jo que crec molt en l'univers i totes aquestes coses i l'energia i no sé què, va ser deixar el treball de nit i es va alinear tot i justament en el gimnàs on jo anava, com el noi veia que jo entrenava bé i tal, doncs em va oferir el treball de treballar en el gimnàs i aquí estic fins al dia avui. A veure, jo no sé si les energies, però sí que pense que tens que estar en el lloc que toca en el moment que toca. I l'única manera d'estar en el lloc que toca en el moment que toca és arriesgant-te i treballant. Sí, sí, perquè sí. Si tu, bueno, ja deixaré el treball quan me isca alguna cosa, no te va sortir mai. És que me deixo el treball i, tio, si no passa, doncs bueno, doncs ja te buscarà la vida. Tinc que dir que també el que em va ajudar molt és que mon pare em va dir si no pots arribar, jo t'ajudo de qualsevol manera. I això em va donar... em va donar força per donar el pas de dir, vale, deixo el treball, m'enfoco en el futbol i veia on em porta. I just els dos dies exactes va ser quan em van oferir el treball. Llavors, sí que... Fas un poc de monitor de gimnàs o fas entrenaments personals i tot el rotllo? Vaig tenir una etapa fent entrenaments personals, però no era algo que no és algo que m'ompli molt, la veritat. Perquè sempre estan els clients com queixant-se del que els estàs ficant i tal, o dient que si esto no me gusta, que si este ejercicio no soy cómodo i tal, i dius, a ver, ¿qué quieres? Yo te estoy dando una rutina para que tú puedas mejorar. Te estoy dando una estructura de entrenamiento para que tú puedas aprender a entrenar. Si cada cosa que te estoy dando me vas a dar peros o no lo haces, o una de dos, o no soy tu entrenador, o la gente, o sea, yo tengo experiencia de tener una clínica donde la gente va a entrenar
perquè fem entrenar personals i pilates, i n'hi ha gent que, és que jo quiero más caña, vale, li dones més caña, és que se están pasando, ni altra gent que diu, és que me aprieta mucho, tío, pensa fer esport, tío, pensa lo que te diga el monitor i adapta't al nivell ja que tu pugues, i si ja no pots en més, però és que estàs pagant per a vindre així, n'hi ha gent que pareix que ho diga pagar per a però que màgicament li... Sí, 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 no, no, passar, que no per estar pagant ja tu, ja ells tindran resultats, ja, en comptes de ficar la feina. Ja està? En lo gran que era, com és, que ràpid que era. Feel the fire. Amb tatu i jo, que loco. Algú més? Algú? Però sí, sí. Ja ha llegat l'hora de tatuar penes, alguien... La hora del Pérez. Bueno, com a, què tal l'experiència? Tio, no és el primer tatu que em faig. Bueno, entre tots els que t'has fet és un d'una persona normal. No, petits, són petits, però perquè a mi m'agrada l'estil així més minimalista. Com les dones. Com algú que li agrada fer-se un puto lleó amb tota l'esquena. Que bé queda el dir minimalista, eh? Minimalista, bueno, que s'ha fet una mariconada, saps? S'ha fet l'incendi de Tenerife. 18.000 hectàrees. Si cada any me faig una flama, pues acabarà fent-lo de Hawaii. Claro, claro. Està, tio, jo què sé. Bueno, què t'està parlant en l'entrevista? Bé, tio, de puta mare. Guai, no? Quan portem, ja? Bé, tio! Molt bé. Veus? Bueno, ara en breus... Ei! Molt bé, 20 persones, en directe, està molt bé. A veure, no, no, però sense comptar les raids, que les raids són quan un està metint en directe, per exemple, el capo. Està, el que sí, bueno, clar, l'he posat d'exemple, tio. Pues, el capo és bo, no sé, tio. El capo té molts seguidors, està en directe, després connecte amb Dragons a Sac, llavors ens passa tots els seus, o tota la seva audiència, i clar, allò duré uns minuts. La primera vegada que ho va fer, va durar un munt, o sigui, va durar prou, que jo flipava, perquè sí, uns 60 o així, no? No, no, que va, que va. Arribarem a estar 400 persones ahí mismos. Claro, claro, claro. És que jo crec que Capo tindrà picos de 2.000 i 3.000 persones. Segur, fàcil. De fet, jo no estic... Claro, jo estic subscrit a Capo i no estic subscrit al nostre canal. Pero espera, es que yo tenía... Bueno, vas a explicar. ¿Cómo es que se ha suscrito si es el jefe? No. Una, que no soy el jefe. Y dos, que yo estaba suscrito en Prime a Capo y en suscripción normal a Dragons a Sac. Y supose que con la mala tarjeta va a caducar hace 6 meses y encara no tienen tarjeta. Supose que habrá intentado cobrar y para 6 meses que no estoy... O sea, yo soy una persona que va 6 meses sin ser tarjeta porque se me va a caducar y encara no he anat al banca. Pero... Tira, no vol declarar. Aparte de eso. Recordeu siempre pagar en efectivo. Els comerços vos ho agrairán. Això, pues, el récord sense això, yo creo que son 38 personas, una cosa así. Porque a principio de temporada n'hi havia molt de hype... primer partit se guanya, el primer partit va ser molt bo d'audiència, sempre que hem portat al bar, crec que el vídeo, bueno, els vídeos més vists que tenim són de rodes de premsa, que és flipant perquè arriben a les 1.000 persones soles en YouTube. I després, dels vídeos que més en bar, crec que tenim algun vídeo que en YouTube, solament en YouTube té 700 visualitzacions. O més. Després... Oh, clar, clar. Sí, clar. Damunt, bar, com s'està fent major i cada volta... dispara menys, però les primeres temporades cada volta que Bart parlava valia la pena sentir-lo perquè per a bé o per a mal sabies que anava a deixar-te alguna cosa. Sí que Bart ha anat aprenent una mica també, perquè sí que és veritat que abans a la mínima que li deien alguna cosa o sortia una publicació era el primer set del Twitter i tal, saps? I pensava, buah, tio, Bart... Però jo crec que tu també te dones... Arriba un moment que tu estàs molt implicat en el que estàs fent i vols defendre-ho a mort. Sí. Però arriba un moment que... Sí, és el que estàvem dient, o sigui... Arriba un punt, jo parlo molt amb ell, si en algun punt de la teva vida tu vols arribar a ser professional i estàs exposat a molta gent, tu no pots estar preocupant-te pel que la gent fica una publicació o els comentaris i tal, i al final és gent que segueix el que estem fent
I si no els agrada els resultats, pues, la seva manera d'expressar-se és queixar-se a les redes socials. O... La gent no, o sea, no és conscient, o sea, per a nosaltres, sempre ho hem dit, és molt bonic, molt xulo, quan jo arribo a Terrassa o a Reus i 10 o 20 persones ens saluden, és de puta mare, és una cosa que se pot portar fàcilment, evidentment, nosaltres no som ningú, i la gent, venen 20 persones, te saluden i és un bon rotllo que flipes. Si tens més, deu de ser incòmodo. Jo vaig viure un cas, la meva primera experiència amb tot el món este és en un programa de ràdio de soccer sobre el València Club de Futbol. Jo no sóc aficionat del València, sóc aficionat del Llevant, però el director del programa és amic meu i em demana, per favor, que vaig a aquell programa. Jo estic anant a aquell programa un parell d'anys i jo anava entre setmana a alguna tertúlia, perquè fan tertúlia tots els dies per la nit, i després als partits. Molava perquè anava a Mestalla, tal qual. I jo estava sempre en directe quan era un partit contra el Llevant, perquè jo estava com representant del Llevant, que jo soc del Llevant, i gent de València. Comencem a emitir en Twitch i no, realment no n'hi ha no, molta més gent que nosaltres. O sea, en la ràdio en seguia molta gent, però en el que és Twitch, igual 20-30 persones en total. I ja no se pensaven en YouTube ni res. En un partit contra el Llevant, va guanyant el Llevant 3-0, això farà pues, abans de la pandèmia. Va guanyant el Llevant 3-0, marca el primer València, marca el segon València, marca el tercer València, i en la celebració del gol jo faig aixina i me neixo el braç i en un moment faig aixina a càmera. Però és un segon que faig aixina i els meus amics del València em fiquen les mans, li les xoquen, s'abracem ahí, tot bon rotllo, tal i qual. I, o sea, és una cosa que passa totalment desapercebuda. Durant la setmana o la setmana següent em truca el meu amic i diu: tio, mira el que està passant en les redes socials. Algú havia capturat aquest moment, havia pujat al Facebook el tros de vídeo aquest, els Jomos, que són els radicals d'extrema dreta del València, començaren a insultar-me a les xarxes, que qui era jo, que demanaven la meva expulsió del programa, que no me pagaren, o sigui, un joc que jo no cobrava, però era allà, una cosa superloca, que si me veien per el carrer m'anaven a matar, que no sé què, que no sé quantos, van tindre que fer, jo passi de tot el tema, van tindre que fer un vídeo disculpant-se els del programa, explicant que jo era el Llevant i que el Xes no era contra València, sinó era per la ràbia d'haver... O sigui, va ser una cosa superloca, perquè en un frame d'un vídeo d'un partit de 90 minuts, havia hagut una cosa que a algú no li havia agradat, l'havia capturat, l'havia tret de context, i havien muntat una liada que ja estan els seguidors radicals del València buscant-me per València. O sigui, va ser una cosa superloca. La gent està superexposada en tot això. Tenir ganes de també estar aquí buscant frames per poder tenir pique amb algú, tio. O sigui, Pau, fes-te una palla i jo t'ho dormir, cabrón. Jo també, bueno, tornant a el que has dit i tornant a lo al Bart, crec que el primer any era normal que fes això, al final ha acabat aprenent que esto es lo que hay. Esto es lo que hay, la gente va a hablar bien o mal, però al final, bueno, si parlen, parlen, no? I que s'escolti. Bart, té una feina que faça el que faça va estar mal. Sí. O sea, ho hem vist aquesta temporada, portem dues temporades, tenemos que acercarnos a la MB, tenemos que estar más... Reus no vale la pena, Reus no sé qué, nos vamos a Terrassa, primera temporada de Terrassa, no está pasando... Es que no nos teníamos que haber marchado de Reus. Dius, hostia puta, mare meva. Sí, és com jo, mira, jo a principi de temporada li vaig dir a ell, jo em cabrejaré molt si arribo a Terrassa i tinc la mateixa gent que a Reus, perquè al final tot el món que... dient un exemple de tocava els collons, dient, oi, acercar-nos a Barcelona. On està tota aquesta gent? Saps o no? O sigui, està molt fàcil parlar des de casa teva, no? I dir, no, és que no estàs cerca de Barcelona, ara estem prop de Barcelona, i on estàs tu? No? I és com... No té sentit ningú. Nosaltres estem fent el mateix treball, o més, que els anteriors anys, perquè això sortia a flote i perquè... Hòstia, vindre a Terrassa era un pas bastant gros. Sabent que a Reus ja teníem tot ben fet, quadrat com per entrenar, que teníem el nostre campo, nostres sales de meeting, tot, no? I moure tot per haver d'anar a Terrassa i que la gent que decía venir d'això a Terrassa o venir a Barcelona no respongui, pues també és una mica frustrant, no? Deu ser frustrant pel bar, frustrant per tot el món, perquè al final nosaltres també volem veure més gent a l'estadi, no? Sempre s'ha dit que dins de cada espanyol hi ha un entrenador, però és que ara n'hi ha un entrenador, un general manager, un director de màrqueting, un director d'operacions, perquè tot el món sap de tot. Nosaltres, el grup de saquerisme, en tota l'estima que li tenim, és cíclic. Comencen a parlar del camp, passen a parlar de les campanyes de màrqueting, tornen a parlar de l'elecció de fitxatges, dels imports, tornem a parlar del camp,
i va, cada 3 o 4 setmanes va fent la roda i sempre la conversa és la mateixa. I al final, el que intentem fer al programa és no parlar sempre d'aquestes mateixes coses i fer una cosa un poc més variada i per això deixarem les entrevistes típiques per a fer un poquet aquestes entrevistes que siguin alguna cosa diferent. Perquè si no, al final sempre feien les mateixes preguntes i sempre feien el mateix. I a nosaltres també s'avorreix. Estàs bé? Te vas a desmallar? Sí, no. Que ara estava parlant amb producció. Estàvem parlant amb producció, que ara seria un bon moment per fer la transició de nosaltres dos sortir de pla, que entri el Guillem. Sí, però molaria perquè fiques una cortineta i corres cap així. Bueno, això s'ha parat perquè no hi ha més. Vale. Suposo, vaja. Estaria bé... Es veu bé per en directe? Estem bé en directe? Bé. La que tu digues, és tu el productor? Sí, tria. Si és de college o NFL, no passa res. Una de Dragon. Ah, vale. Ixa, vale. Feliz Navidad, consuelo año, felicidad. NFL a sac. El puto mojón. Vale, pero NFL a sac, ¿no? Claro, tío. La competencia. Sí, competencia. Venga, va. Micro per vosaltres. Ah, ja sol, em quedo? Sí, que vingui. Habla mandalú, pixa. Ah, no. Pixa no. Pixa no. Anem cadires? Pixa sevillano. Tenem silla? I jo, vi una silla. Estamos en Torremolino ahí. ¿Tenim cadires? Sí, va. Venga, seu. ¿Sale Edu? Edu. I hermano, eh? ¿Dónde está Emmanuel? Jordi, a quants companys d'equip has tatuat? Hòstia, pues... És que d'aquest any o de... Perquè en tots els anys, sí que aquest any ha sigut l'any que menys he tatuat a la gent de l'equip. Però els anteriors anys vas tatuar com... Jo diria com uns 15 o 20, segur. 15 per any, de mitja? No, entre tots els anys, com 15 o 20 jugadors. Hem sumat a la taula a... Edu Molina. Bona nit. Com? A running back, sí. Número 13. I a... Manu Fernández, outside linebacker, número 24. Pues els incorporem a la... El uno en tu corazón, tú sabes, y yo. A la tertúlia, sí. La logueta és important. Bueno, doncs això és Dragons Bros i aquí es tracta de conèixer més els nostres convidats. Així que crec que en la línia dels quiz hem de fer un joc que no deixi indiferent a ningú. Llavors, per variar, si no heu conegut fer alguna cosa, és un què preferiries. Vale. Llavors, això ens servirà per, saber què trien els nostres convidats, si ara podeu jugar els quatre, fer una mica de risses, uns lols que diuen, i també saber com d'igual són els Brook Bros. Com d'igual són? Jordi, no toquis la taula. Es mou el lloc. Ah, eres tu, Dòria. Vale, comencem amb la primera pregunta. Què tal, en català? Va a hacer pregunta y yo va a hacer pregunta, entonces pues tú responde a base de la pregunta. Le va a hacer la pregunta diciendo qué prefiere y tú respondes. Ah, sí. ¿Sabe o no? Y va a ver si somos muy parecidos él y yo. Y vosotros también vaya. Espectacular. Lo vamos a decir en la luz y a Sergio Ramos. ¿Qué preferiría? Puedo jugar a todos. Primera pregunta. No tenía memoria a llarg plaç o no tenía memoria a curt plaç. Yo no fumo. A curt plaç ja falla a veces, o sea que no. Yo creo que curt. A curt o a llarg. ¿Et prefereixes? Sí, què prefereixes? No recordar que demà tens partit o no recordar la pregunta que t'estic fent ara? Vindria a ser una mica... No recordar-ho. O de què jugo, a qui he de cobrir. No recordar-te que aquest partit t'ha passat. Curt, sempre. Però si ja et passa, cabrón. Què prefereixes? Curt, també. Curt. Curt o flat? Curt o flat? Ok, segona pregunta. Què preferiries? Que et poguessin llegir la ment
o anar sempre despullat? Ui, despullat? Voy desnudo. Despullat, sense duda. Voy desnudo por la vida. Voy siempre desnudo. Ir desnudo. Cuatro desnudos. Las mens son perillosas. Tenemos cuatro desnudos de momento. Aquesta és també caminar superlent, o sigui, en plan una passa darrere l'altra, o només poder moure't cap enrere. Ojo, això, el backpedal, els pals... És que jo ja sóc diví, jo ja vaig cap enrere sempre. I pel running back? Carreres cap enrere? Caminar lent. Però imagina't saltar algú d'esquenes, cabron. Mala, la tòria va ser cap endavant. Saltar-me algú caminant. I jo, pues la pregunta és... Andar molt ràpid per atrás? O no, al revés. Andar per atrás? O molt lento per atrás? Andar per atrás. Tot el rato. Me giro y a volar. Se nota la defensa aquí. Ya ves. Sería... Sí, yo creo que iría para atrás también. Sí, pues okay. Tiene más libertad. Tiene más, no tiene... Una d'altures. Mesurar 3 metres o mesurar 25 centímetres? Oh my God, 3 metres, sempre. 25 depèn per què, però 3 metres. 3 metres. 3 metres. 3 metres. 3 metres també. Yeah. 3 metres, 3 metres no, no podeu tenir no la canviar la cama, lado. La casa, los zapatos, la ropa... 3 metres. Sí. També tenim unanimitat en tot, eh? O sigui, de moment no hi ha hagut cap diferència. Són tots gemelos, hi ha 4 Brugnani a la taula ara mateix. Sí. Aquest és més pels germans, després ho podem extendre, diu. Guanyar qualsevol dels dos, 100.000 euros o que el vostre germà guanyi 1 milió? El meu germà guanyi 1 milió. Sí, jo crec que és un millor. No, un millor perquè sí, l'aprofitarem els dos, segur. Sí, amb un millor també... Sí, un millor... Sí, és un millor, un millor. Un millor és millor. Un millor sempre és millor. Tu, la cosa és... Jo gano 1 milió, te llevo 100.000. No, no. Buen trato. Yo te doy 100 euros y... Hay que jugar la mejor. El cabrón ha fet com la gent que no ve els partits, eh? Bueno, però que gana un millón, que gana un millón. Un millón lo també? Lo repartim, sí. Seguim en unanimitat aquesta nit de Dragon Bros. Següent pregunta. Què preferiries? Fer-te el tatuatge que tu triïs a la cara o un escollit per un altre... allò que volia ell. A veure, quin truco? Si l'escolleixo jo, a la cara. Tu l'escolleixes a la cara, i si no et pot triar pues, el Jordi, és que, a qualsevol lloc, el que ell vulgui. La cosa és que jo ja he triat per fer-li una a ella a qualsevol lloc. I jo em tatuaria a la cara algú que a mi m'agrada. O sigui, jo em faria alguna cosa a la cara. Però és que ja he fet les dues. No, les dues no. La cara no l'he fet, però tu ja t'he tatuat. Algo que jo volia fer-te. Sí. Ara et falta la cara. I a la cara que et tatuaries? No, algo petit. Aquí... Una llàgrima així de matar gent i tal. El Maro. Maro Salvatrucho. Tatuaje en la cara. Algo muy lo que tú decías en la cara. Yo en esta me la juego. Sí. Tenim divergència aquí, eh? Sí, cama de Trini... Que te'l triï una altra persona, on vulgui, el que vulgui. Menys a la cara. Sí, pot ser darrere... Si l'altra persona t'elige la cara, és de hija de puta. Preguntes temàtiques ara, passem una mica al futbol. Si voleu proposar alguna, proposeu, eh? Jo volia no entrar molt de bif, però sí que si algú té alguna, que la tiri. Bif, queremos bif. Ser el quarterback dolent d'un equip aspirant a tot o el quarterback superestrella d'un equip superdolent. Equip... Bon equip o malo? Sí, jo també. Ser bo en l'equip dolent. Sí. Perquè ser bo sempre pots canviar la dinàmica de l'equip. I sent dolent, no jugues. No, sí que és titular. O sigui, que tu juguis no. que tu vegis sí, que l'equip no tira més per culpa teva. Si l'equip és una espina de tot i tu ets el malo... No. No ho diu. Malo, bueno, equipo malo. Ya. Que viene más, bueno. Aquí viene y vengo, voy de cubi también.
¿Unanimidad también? 100%. Sí. 100%. Seguimos con unanimidad. ¿Estamos de acuerdo, Manu? Sisplau, ¿eh? Ok, que el teu equip perdés totes les Super Bowls que jugués, o sigui, fer un Bills, o no poder arribar mai a cap Super Bowl. Perder totes les Super Bowls que jugués? Exacte. O no poder llegar nunca a ninguna. Jo perder totes les que llegues. Jo perder les Super Bowls. Perquè per perdre tens que llegar. Total. Una mirada també. Perder. És que preferís, no? El aficionado de Bills que ha llegado a 4 Super Bowls hace tiempo, però... Sí, però almenys has arribat. Totes... A menys... Això, ser un Jaguar, ser un Jets... És campió de conferència i per perdre una Super Bowl has d'arribar. Si no arribes mai, no vius l'experiència mai i te'n marres. Sí, perquè, o sea, quan tu eres els Bills, ho has fet tan mal tantes voltes o que has arribat tantes voltes que ja eres famós per haver arribat a això. Perquè tu no recordes quantes voltes els Giants han arribat a una Super Bowl i han perdut. Però sí que saps que els Bills han perdut 4 seguides. Per tant, ha sigut tan roïn que és bo. La pregunta era, què prefereixes, ser els Lions, no? O ser els Bills, no? Damn. Ser Bills, ser Bills. Perquè... Ser si dèbils. Ser si dèbils o Istanbul Rams, loc. Damn. Aquí té vif. Aquí té vif. Aquí hi ha vif. Ok. Torre de la càmera, no digueu res. Que et fes un sac Aaron Donald o haver d'aplacar a Derrick Henry. Placo a Derrick Henry de una. Sí, jo placo a Derrick Henry, que li foia. A mi no em pega el cabron. Li rebento una cama, cabron. Li rebento una cama. Estàs així. No, no. Derrick Henry. Me lo bajo. Sí. Derrick Henry me lo bajo. Va, que... Te aseguro. Placa a Derrick Henry, eh? Molina, siendo corredor, ¿qué prefieres? Yo qué sé. Almenys vas intentar l'altre, és que te den por culo. Te caus, estan demutant peces a l'enfermeria i... Però veient-lo a McDonald's, al Donald o així de... Sense veure'l. O sigui, que et plaqui. No. Que vingui per l'esquena. Le pega a Henry una hòstia. Tot corrent. A veure, aquesta també que t'ha de dir. Haver de pagar el compte del sopar bufet lliure de la línia dels Stuttgart Surge o haver de pagar el compte de receptors i quarterback de París Mosqueperros. Ui, surge. Bueno, pues has de pagar les dues, no? Tu decideix què prefereixes. Si tota la línia... És que jo em pego contra la línia de surge i no m'agraden. Llavors, no sé. Jo hateo molt de l'Ola. Què prefereixes tu, Manu? Pagar-li una comida a la línia de surge o pagar-li una comida al cubi i receptors de Mosqueters? La línia de surte sale más cara, seguro. Es que mira, a ver. Seguro. No, porque seguro. Es un libre. Es un walk, bro. Ah, bueno, pues entonces surte. Le follan a mosqueteros, ¿no? La mosqueperra. Recordem partit de surte demà i partit de contra París. Però tienes cuidado. Jordi, que ens sancionant. Tio, estàs loco, què? Tio, per què és això? No es pot dir puta París. Però és Sant Germain, no? Sant Germain. Tope de loco, tio. Algú més vol alguna pregunta? Jo no tinc més que preferiries. Jo tinc una pregunta. Quin seria el teu superpoder favorit? O sigui, si tinguessis que elegir un superpoder, quin seria? Puc triar qualsevol? Qualsevol. Crec que volar, però llegir les ments o... Jo tinc un i és el millor. Poder moure les coses amb les mans? Teletransport. Oh! No! No, coi, portar-les. Llegir les ments. Professor X. O manipular les ments. Professor X. Jo, teletransport. Teletransport. Però de què et serveix el teletransport? Per tot. I llegir la ment? Per tot. Llegir la ment? Jo no vull saber què la gent pensa. No, però jo et puc dir, m'adeu 50 euros i me'ls pagues. Per què? Teleport. Teleport. Milancito, teleport. 100% és el millor. ¿Qué dinero? ¡Pum! Te transportas al banco, coges un fajote, te vas. Tienes que irte a Australia. Però llavors jo puc dir que la gent em voti ser president, que la gent em deixi jugar a la Barça. Tu has dit llegir ments, no controlar ments. No, he dit professor X, controla les ments. Sí, clar, controlar ments, tio. I llavors què guanya? Tu teletransportant-te, jo te puc dir, deixa de teletransportar-te. Clar, jaque mate. Planeta Raja. Això és jaque mate. Edu també vol intervenir.
Jo escolleria hi ha una tia a Deadpool 2, crec, que té el superpoder de la suerte. És el millor superpoder que he vist a la meva vida. O sigui, tot el que li pot anar bé, li va bé. És increïble, tio. I tu, Manuel? Hombre, jo diria que el de controlar la mente, decirle a alguien, la cartera. Chúpame la polla. Ah, vale, vale. No. Vale, lo de la cartera también. ¿Eh? Llega un avión. Pero si para eso no necesitas la mente, pelado. Si va, te bajas a la calle ahora, cabrón, y dame la cartera, cabrón, y ya está. Te lo dan. Como los Jedi, chaval. El profesor X, el dueño de X vídeos. Yo tengo otra pregunta. Sí. Espera, tú cuando estás en Sopan, andas a hacer una pregunta y has dicho, la pared express a la entrevista. Seguramente, pero... Curt Termini. Bueno, en Manhattan, un restaurante estrella Michelin de aquí, de Reus. Popeyes. No recuerdo. ¿Te patrocina? Espera. ¿Te patrocina? No, la verdad es que no. No recordes la pregunta de cuando estábamos allí, pero la que andáis a hacer ahora, ¿mandáis? ¿Ahora tenía alguna? Sí, has dicho una pregunta. Ah, sí. Vale. Sí. ¿Qué preferiu? Sí, que flipa. Es que tinc que parar de donar-me mal cap. A veure, què preferiu? No tindre extremitats o no poder ni parlar, escoltar ni veure? Jo no tindre extremitats. No tindre extremitats, que la gent dirà, què passa, tronco? Ja està. No m'hi tanta. Es que tú yo el termino el timo rápido. Esa buena. Tío. Cala, tío. Tú no sabes lo que es el tío, ¿no? Pues es un bueno, que te lo expliquen ellos, el que son tío, catalanes. El tío, o sea, aquí en Cataluña, ¿es Cataluña o Valencia? Sí, no, Valencia, no, Valencia. Valencia tiene criterio. Menos para votar. Pues es un tronco. Un tronco de madera que le ponen cara y ojos y todo eso y le ponen una barretina. Y pues en Navidad, el 24, a ver, pues... Lo de cagatío es como la Rambla a las 4 de la mañana, que le pega una paliza a un tío para que saque los regalos. Pues tú vas y cantas una canción mientras la reas al tío con palos. Claro. Y tú te vas y se supone que pega un peo y caga regalos. ¿Sabes? Y eso... Claro, la que sí. Es culpa de la... Lo de la Rambla... Claro, dije que se integren aquí, llegan, ven lo del cagatío y hacen lo mismo en la Rambla. ¿Sabes? Están integrados. Hostia, tío, esto está... ¿Por qué porta aquesta samarreta? Perquè és com... Fa calor i... Per embrutar-la, no? Què és el logo? És un... De què és? Ah, no, coño, que no, es del de logo de Drax. No ho sé, no, o sea, no... Sí. Vale. Vale, no, vale. Jo no he dit VIP, sí que he dit... No, VIP no. Per què? No, ningú. Que cago sigui feliç on vulgui. Claro. No. O sea, si no eres supercontents tots que tots els equips s'apoyaren i sobretot que Drax tinguera un camp per a deixar els dragons. No has combinat les ungles amb la samarreta, eh? No, és que és de el corporatiu. De no? O sea, de fet, creo que vos podía ficar una pegatina cada uno de ¿sí o no? ¿Tienes claro. pegatinas y todo? Claro. Anem a fer eso corporativo. Bueno, si así ya voy a vivir, porte navalles, antivioladores. ¡Hola! La pegatina. Sembla la pegatina de Globo. No. ¿Qué Globo? ¿Globo no es blau así? No, Globo es groc. Ah. No sabe, no contesta. Però aquí, què se suposa que és això? Un coret, són dos mans que... Ah, vale, que va ser. Teràpia, clar. No, pues està guai, eh? El logo... Dama tots al casco. No, sí. Hòstia, molaria molt, tio. Sí, tots multaos per la liga. Por... ja no multaos. Són, realment, no sé si se veu allà, però, bueno, pots ensenyar a la càmera. Són... Dos mans creuades que formen un cor perquè la meva clínica te tratem amb el cor. Hòstia. Saps? I també, si te pega la volta, és publicitat. Paga.
Vale, a tu no, a tots. Està sortint al meu canal. Ah, són unes mans, jo pensava que era la bandera catalana. Sí, no, perquè no és català. Ja tinc les quatre ratlles. En València quatre ratlles és una altra cosa. Ah, t'arriba al cor, t'arriba al cor. Claro, claro. València... En València la bandera té una ratlla més. Sí, sí. Bueno, jo crec que ja és moment de que despedim perquè... Algú té que... Algú que dir? King of the Jungle. Tu jugaste en ese equipo, sí, jugué, por eso mismo. No, però que... Pregunta... que... Ahora me voy a la décima partida y me vuelvo. Ah, ostres, bueno, millorant. No sé si per aquest partit, però sí, ara ja està a tope. Ja demà jugo segur. Ara té una pegatina de la fisioclínica en el seu braç, no pot passar-hi res. O sea, podíeu eixir tots en la pegatina perquè vos protegirà. Ho provaré, eh? T'imagines que per la pegatina demà guanyem? Bueno, sí. Per la pegatina no és per nosaltres. Però... No, però... Con la suerte. No porto. No porto per jugar a la... Sí, se nota que no porta. Se lo dice un... Sempre que dic el Droplorevski era Droplorevski perquè feia drops a punta pala. Era una... Si vos servís de... Quan jo jugava a futbol, quan jo jugava a soccer... Quan jo jugava a soccer, com no sé distinguir l'esquerra de la dreta, el xicle me l'enganxava al dit esquerre i jugava tot el partit amb el xicle, però no... Però no, no, de veritat. De veritat, però ara ja, bueno, ara ja, sí, ja per l'edat he après, però per a no equivocar-me de banda, 41. Sí o no? Sí, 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 claro. No, per a no equivocar-me de banda, el que me tallí és este. Este me vaig tallar, però me l'agarraran de terra i me'l tornen a cosir. What? En serio, tío. Oh my God. What the fuck? Sí, sí, sí. O sea, me vaig sentar en una hamaca. La maca va fer tisora, me va tallar i va caure a l'arena de la sorra de la platja. L'agafarem, el ficarem en xel, anarem i me van cosir. No, però quin mal, no, tio? Sí. Ple de torra. A veure, no és el pitjor que m'ha passat en la vida. Ja vos dic que tinc l'esquena pitjor que això. A les 12 en el banco sempre sin camiseta i a cuchillo. Dic que la veritat que lo que està allí el dit, bueno, però agafar-lo ple de sorra... Bueno, després el vaig rentar perquè la sorra feia... El què? Hola, Doria, les enganxines aquestes d'on són? D'alguna clínica o algo? Sí, de la fisioclínica, en Russafa, València. Estan preguntant. Carrer de l'Amistat. No, no, carrer Doctor Sumsi número 36. Està just davant d'un after, per si algun dia... En sèrio? Sí, t'ho juré. Damunt és un after que punxen en vinilo encara, i està guapo. Hòstia, és curiós. És un after guai. Se diu KH vinilo, així. I damunt és un after que pots comprar els vinilos que estan posant. KH7. És una ratllada molt gran, perquè tu vas ahí a tope i dius, hòstia, com està cançó? I te compres el disc. La penya ho compra segur, perquè... Clar, si és un puto antro, és com això de gran. Sí, sí. No me sea... El de l'Humiendo, ¿verdad? El Edu tiene una... Hombre, para los vinilos ya es lo que... Sí. Es porque portas el pantinat, ¿no? Aquest de Redneck. Me faltan las gafitas, es que es muy tarde ya. Bueno, allí en Valencia muy tarde también llevan gafas. Me suena también. Bueno, no sé si donar per acabat el programa, la producció. ¿Encara hi ha 20 persones? Bueno, pues... Ya 20 personas si aguantamos. 20 persones aguantamos. Sorpresa, tenim 24 hores. Demà aniran sense dormir al partit. Ah, recordar, demà a la Power Party el meu germà i jo, los Brook Brothers, estarem firmant. O sigui, si voleu vindre, i, bueno, no només firmant, si voleu vindre, parlar una mica, conèixer-nos una mica. Estarem allà divertint-nos. A quina hora és el pla? És Arrival? Sobre les 4 i 20. Sí, pot ser més o menys. Saps? Si voleu vindre, no fa falta que demaneu autògrafs, veniu sense por. Una cosa només... també, recordeu, per al Players Arrival, animar els jugadors que van i els que estan tallats no aniran. Els que estan tallats no aniran. Al Players Arrival. O sea, a veure, que ho sàpiguen, que no acudis. És l'últim, és l'últim. I si el que ens esteu veient i qui ho vegi, si venen nens, potser hi ha sorpreses.
però tenen que vindre a la Power Party. Claro. Mami, mami. És que tenim, és que està molt graciós, eh? Guillem, Guillem no pareix un tio serio, però després està allà. Bueno, no, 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 ja passa de fer preguntes. Algú té alguna pregunta? Sí, va. Jo soy un niño. Un niño grande, un niño grande. Podies, però Milancito, podies portar a Sac i Sac podia eixir en el jugador. Sac és el gos. Ja m'ho he imaginat. Alguna pregunta? Hòstia, doncs trauria, molaria, treure els gossos corrents pel... I soltar-los contra els de Surge. Hòstia. Traigo mi perro y esto se lo... ¡Hala, hala, hala! ¡Hala, bien! ¡Hala! Hòstia, però... Jo crec que ho fa... Ese tipo de comentaris es fas a Fumble Show, aquí no. A Fumble Show. A Universo Dragons. Bueno, jo crec que s'està degenerant en zoofilia ja i crec que deuríem detallar el programa. No me jodas, així ja follan gossos, tio. Hem començat, així de bon rotllo, fent un tatuatge... Ja estic mamadíssim, llevar-me al veterinari. Ens despedim, fiques, saps el que has de ficar? Sortida de dragons. Millor sortida de dragons que dóna temps. Sí, sí. Avui han fet el beach flag els de Sueca Racers. Estan entrenant a la platja. Home, Sueca l'any passat va ser que va guanyar. No? Ah, no, fueron los Big Family. Big Family, és vital, li vam guanyar nosaltres a... És que sou xuecos. Però Sueca Racers, ojo, perquè és un poble... No, és, no, perquè damunt és un poble que està a prop apartat, vull dir, que no està prop de València, yeah. Bueno, sí, són 40 quilòmetres de València, però... Que, suficient perquè estigui lluny. Que no és, no és València que té un... Igual, l'àrea metropolitana de València, que n'hi ha 30 pobles al costat, Sueca està més junt. No, no, s'ho curren. Si el Flag juguen bé, a mi m'agrada com juguen i són bastant... A mi m'apareix... Jo no els coneixia, jo els vaig conèixer perquè em vaig ficar en contacte amb mi l'any passat per anar allí i m'apareix una gent de puta mare que curra molt. I damunt de Sueca n'hi ha dos equips. L'altre no recorde... Perdoneu-me, però no recordo. Està... Tot el que sigui sumar, va de puta mare. I a part són molt bona gent. Són molt bona gent. Jo l'any passat, bueno, que jugava a Flag, jo... eren bastant amables. Jo... Ells i Vinaròs eren més o menys els que més em portava. Perquè era més abert, suposo, i més de tot, i no, la veritat... La gent, de, la gent de Sueca en general és de puta mare i de Sueca Races més. Es despedim, no? Espera't un momentet, o sea, alguna cosa per despedir-se, Chessy? No, us espero a tots, us esperem a tots demà a Terrassa, que és l'últim partit de la... de la Lliga per nosaltres a Terrassa i necessitem el vostre apoi. És important que vingueu. O sea, nosaltres, encara que no tinguem els resultats desitjats, encara que no tinguem els resultats desitjats, sempre donem el 100%. Així que si teniu l'oportunitat de poder venir a Terrassa, sisplau, veniu, que nosaltres donarem tot per vosaltres. Sisplau. Venir al partido, que l'últim en casa i... Força Dragon, Feel the Fire. Yeah, Feel the Fire. Así es, vamos, va. Mañana ganamos 100%. Otro irles, tío, eh? Mañana una paliza. Jo no crec que m'arribi l'ombro per demà, però pel següent partit intentaré saltar-me algú altre. Feel the Fire. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Next game mode. Importante. Yo se juega en Terrassa City, chavales, hay que ganar siempre Terrassa City, tío. Oye, ¿quién ha traído este chaval, tío, por favor? Yo no. A ver. Bueno, adeu a tots, gràcies per haver-nos vist i pronte el pròxim programa de Dragons Bros també serà en directe i esteu tots convidats a la Charcu, que no recordo com es diu. La Charcu, la xicoteria. Despediu-se. Ah, vale. Fil de fuego, apoyarnos, mi gente. Dragons
el podcast que parla dels dragons per la millor de les aficions. Segueix-nos a Twitter a @dragonsassac i no et deixis els nostres germans de NFL Assac, els trobaràs a @NFL Assac.